Molt bé, ja estem així en el nostre racó d'entrevistes I fixeu-vos en la seva careta només un detall, eh? Només, no, vull que li vegin la cara, la planta que té I sabran per què l'hem convidat avui I podran deduir a què es dedica. S'anomena Vicent Llorach, té 23 anys, és model, és natural de Peníscola I l'acaben de proclamar l'home més guapo del planeta, a l'altra punta del món, a més, Austràlia. Jo definiria Vicent Llorach com el Vicent Llorach de sempre. El Vicent Llorach que vol molt als seus amics, a la seva família, a les persones que sempre estan al seu costat I no puc estar mai quiet, sempre tinc que estar fent alguna cosa. Mai me veuràs un diumenge a casa mirant la tele perquè sempre necessito fer alguna cosa. Peníscola és un sentiment molt gran. Jo em vaig criar aquí, les persones d'aquí sempre les porto detrás I el seu nom també em plena molt. I Peníscola pareix venut però no sabeu la força que fa quan està allà al teu costat I per mi la veritat que ho és tot. Veterinari tota la vida, volia ser veterinari, però m'agraden molt els animals, però després vaig veure que m'agraden, però no podria fer aquestes operacions I aquestes coses, a mi ja no. Sempre hi ha hagut, I a casa dels meus abuelos també, sempre gossos, conills, a mi m'encanta tot això, jo soc molt d'aquí de Peníscola I aquí sempre del camp I sempre han tingut animals. Vaig estudiar dos mòduls de deport, estic estudiant magisteri. Este era el penúltim any I ara sempre he luchat per continuar quan vaig sortir Mister València, quan vaig sortir primer finalista I ara estem plantejant I mirant a veure què podem fer o si tocarà descansar una miqueta però la carrera s'acabarà sí o sí. Ara vindran algunes coses que jo crec que se deuen aprofitar perquè este és l'any que no tornaré a viure mai més. La carrera és una porta que puc tancar I obrir quan vull, però aquesta porta que se m'ha obert, si la tanque, jo crec que no la podré tornar a obrir. Entonces, jo crec que tinc que aprofitar-la I sí que em dona temor, però això temor que tinc que llevar-la I arriesgar, perquè a vegades se té que arriesgar per aconseguir coses. Somni, sempre n'hi ha, però jo crec que el somni d'ara és aprofitar aquesta oportunitat per obrir portes I per aconseguir algunes coses que em fan il·lusió, no? Com per exemple, no ho sé, si podria fer-me un lloc dins dels mitjans de comunicació o si podria fer-me un lloc en quant a interpretació. Benvingut, Vicent. Com estàs? Molt bé, molt bé, molt content I és un plaer estar aquí amb vosaltres. Cuidado, no ens trenques les càmeres de tan guapo com eres, que només tenen 6 mesets. Per a res. Bueno, com dius, això de ser l'home més guapo del planeta I, per tant, el valencià més guapo, també més templat. Bueno, per ara és un plaer poder celebrar aquesta notícia, no?, amb la meva família que tenia ganes ja que estava tan ajunt. I és un conjunt d'emocions molt gran I a poc a poc ho anem assimilant, anem ficant-nos al dia. La teva família, Peníscola, I tu a Austràlia. Per què es va fer a Austràlia I com va ser aquest concurs? Quantes proves hi havia, quants participants? Va ser a Austràlia perquè es va fundar allí. Fa 30 anys, si no m'equivoque, aquest era l'aniversari, per això també era un any especial. Feia molt que no feien a Austràlia I aquest any m'han aconseguit fer-lo a Austràlia. Llavors, res, és impressionant a Austràlia, no? Que millor que fer-ho allí. Vam ser 28 participants, encara que teníem que ser més, però què passa, que és molt difícil entrar a Austràlia, molts van rechaçar el visat I no vam poder disfrutar I va ser una pena, però bueno. Entre 28 està bé. No, sí, està molt bé. 28 que vam crear una família, conjuntament amb l'organització, la veritat que vam estar molt a gust. Quines proves vos feien? Proves esportives, vam fer alguna cosa, després, bé, a veure, proves, aquest concurs no fa moltes proves, molts sí que fan diferents proves esportives, algunes proves de fer passarel·la, però aquest era més que res durant la setmana I t'observe, no busque només a la final, durant la setmana veuen les teves ganes, la teva actitud, com eres personalment, I ahir també, ells també marquen qui els agrada I qui no. És un complet, no? Et miren per fora, però també per dins, no? La teva essència, com eres, com el desenvols, l'educació, la simpatia, tot compta, no? Els concursos femenins de bellesa sempre estan així un poquet qüestionats, no? Pel masclisme, per la cosificació de les persones. En els masculins passa el mateix? Què penses? Sí, jo crec que aquests concursos estan també molt criticats, però és que molta gent no sap ben bé el que hi ha dins d'aquests... Hi ha moltes, com hem parlat, hi ha molts concursos que hi ha moltes proves que es van més allà de la bellesa.
Per exemple, un que es va celebrar ara fa molt poquet, que és Miss Mundo Espanya. En aquest es fan moltes proves, estan damunt un mes de concentració, que això no es veu ni per la televisió, no es veu ni per ningun lloc, només es veu la final. I fan moltes proves i damunt fan una cosa molt interessant, que a mi m'agrada molt, que cada mes fa un projecte social. Llavors, aquest projecte social té molt a veure en també la candidata que finalment guanya. I és molt interessant i jo crec que també hauríem fer-lo als masculins, que no sé per què no el fan. És molt bonic. Que no només és l'aspecte. Concursos de bellesa, per què et vas introduir en aquest món? Sí, és una història una mica especial. No em digues que el vas presentar en el teu cosí i el van agafar a tu, eh? No, és la típica, no va ser així. Bé, jo tenia que anar a una mascletà de València, el primer any que venia aquí a estudiar. I bé, vaig dir, jo no coneixia molt València, vaig dir, vinga, vaig jo cap allí. No res, vaig agafar un autobús i just em salto a la parada de bus. I dic, ja arribo tard, no la veuré, vaig a la parada de bus que havia quedat. I justament se'm cruza un home en un maletín, el meu amic Nicolás Ramos, i em diu, tu eres d'aquí? Dic, sí. Dic jo, sí, sí. I diu, coneixes el concurs de Mister València? I dic, el coneixo, però mai l'he conegut. Diu, mira, presenta't que tens bon perfil. Després em vaig adonar que era el director d'aquest certamen. L'home del maletín, eh? Sí. Clar, jo dic, me preguntarà algun carrer i jo encara no sé per aquí molt bé per on estic. I ahir se'm va donar l'oportunitat. Vaig anar a València Nord, que era per classificar-me per la final de Mister València. La vaig guanyar, tots contents. Després vaig anar a Mister València, també vaig guanyar. I després a Mister Espanya vaig quedar en segona posició. Que també està molt bé, no? Encara se queda ahí, però està molt bé. I ara, després d'este que has fet recentment, a principis de desembre, perquè acabes pràcticament d'arribar d'Austràlia, de ser el més guapo del planeta, hi ha algun altre concurs més enllà? Vull dir, pots arribar més lluny en quant a concursos? En quant a concursos, este és un dels més importants. Damunt és el que més anys fa que celebra. I ja de concursos ja no. Ja el que podria trobar són oportunitats gràcies a aquest concurs. Però concursos ja està, ja m'ha arribat al màxim, cosa que no m'esperava, però ara ja això, aprofitar les oportunitats que vinguin gràcies a aquest títol. Com a model, no? Sí, com a model, o també sempre sabem que s'obrin oportunitats en quant a interpretació, en quant a... Sí, tot el que tinga a veure amb la imatge, no? Sí, és difícil. I jo sempre ho dic, no és ficar-te i ja està, hi ha una preparació, però com sempre dic, jo estic dispost a treballar-ho. I a preparar-te, també estàs estudiant? Sí, estic estudiant magisteri, ara estic estudiant tercer de magisteri, i res, estic en plenes pràctiques a un col·le de València, que estic molt content i també estic molt bé allí. També eres preparador físic? També soc preparador físic, que vaig fer abans d'entrar a la universitat. Cultives el cos i la ment, que això és molt, molt important. Ser guapo és un avantatge? Està bé ser guapo per anar per la vida? A veure, jo sempre ho dic, que jo no em considero guapo, en el sentit que molts pensen... tu te penses que eres guapo? Mai ho haguera dit. Jo mai m'havia presentat a res ni mai havia fet modelatge. D'adolescent eres guapo? Has tingut alguna etapa així que digués... D'adolescent... Igual per això no t'ho acabes de creure, no? Podria ensenyar-te la foto de la meva comunió i diries, eres tu? No, la veritat que mai. Després vaig començar a fer esport i sí que, una miqueta més, el físic... Però no, per a res despuntava en ningú moment. No. Hem parlat dels avantatges que en té. I algun desavantatge té ser tan guapo? Et tanca alguna porta o et jutgen per això abans de conèixer? Sí, això ho he explicat alguna vegada. I molta gent els ho dic. Moltes vegades es pensen que per la faceta, per els concursos, per algunes fotos i sessions fotogràfiques, que eres una persona completament diferent a la que eres. Moltes vegades sí que em diuen, este deu ser, se deu creure a saber el què i per a res. Però sempre dic que per això se té que conèixer la persona i els que me coneixen saben com soc. Això a l'hora de lligar també compta. Vull dir, a vegades ser tan guapo intimida a les persones i es pensa la gent que lligues molt, igual no tant. Igual ja t'han lligat. Per a res, ja estic lligat. I jo sempre he sigut molt vergonyós, mai he sigut d'aquestos, al contrari, tinc amics que ells sempre
I jo mai. És més, crec que si no arriba a ser per ella, igual no estic en ella, però no. També és de Penyíscola, la teva xicota? Ella, sí, de Benicarló, del costat. De Benicarló. Sí, però també estudia aquí a València, i aixina, que fenomenal. Molt bé. Parlem de Penyíscola, parlem de que eres profeta en la teua terra també, d'aquest homenatge que el van fer a l'arribar d'Austràlia, com el vas sentir? Molts sentiments. És més, si veu, jo quasi no puc parlar en quasi... Això què? Quin canvi, eh? Espera que et miren la imatge. Els dos eres tu. Soc jo. Vale. Ahir adolescent, com tu dies, i després quan em vaig preparar una miqueta més. Com canvia el cos, no? Com canvia, amb l'edat. Sí. Però m'agrada molt, i sense voler, poquet a poquet, ho vaig aconseguir. Molt bé. Estàs molt treballat. Sí. Vas al gimnàs cada dia? Tampoc crec que és. Moltes vegades també és una confusió que té la gent. Es pensa que és dia tots els dies tancat. No, més que res és cuidar l'alimentació i a lo millor 5 dies, 4 dies a la setmana. Això és abdominals, no ho diguis, perquè això s'ha de fer molt abdominal. Sí, ja treball. No? Ja treball darrere. Sí, ja treball. Està bé, però... Així veiem el resultat i tot el que estàs aconseguint. Estaves parlant-me d'aquest recibiment que vas tindre al teu poble, a Penyíscola. Sí, va ser molt emotiu. Recordes les paraules que vas dir des del balcó de l'Ajuntament? Estava molt emocionat i una miqueta bé si no puc ni parlar. Però sí, més que res és agrair a tota la gent que estava ahir, a tota la gent que m'ha animat, la força que m'han donat. Estant allà a Austràlia soles, quan veia les redes socials, quan tenia un moment, la veritat que això te plena molt, i quan estava ahir a la final veies la camareta i saber que està el teu poble fent força és una cosa que t'ajuda molt a seguir. I els teus pares què diuen? Què diu la teva família? Tot a pagar. Els meus pares molt contents, ells també, imagina't. Des del principi... Algú et va acompanyar a Austràlia o vas anar solet? No, vaig anar sol, perquè és un lloc que està molt lluny, entonces ho van mirar... I vos tenen ahí concentrats també. Sí, clar, els tenen concentrats i tampoc podrien disfrutar en mi aquests dies. Però sí, ells són els que sempre m'han ajudat, i jo sempre ho dic, que si no seria per ells jo no hauria pogut viure aquesta experiència ni aconseguir el que he aconseguit. Penses que la vida de model és tan glamurosa com pareix? Estàs disposat a passar moltes hores sol, en vols, en hotels? Per a res és tan glamurosa com pareix, ni... No, és molt diferent. És sacrificada, el que passa que, clar, si estàs ahí dins és perquè t'agrada també cuidar-te, però no és tan glamurosa per a res. Damunt ja és una feina que és, com tu dius, has de viatjar molt, has d'estar separat de la teva família, de la teva parella, dels teus amics... Però bé, hi ha vegades que has de lluitar pels somnis i... Clar que sí. Quins són els teus somnis, així, que digues, tant com a model, com si tens oportunitats en cine, en televisió... Què et faria il·lusió? A mi em faria il·lusió en televisió, clar que sí. Clar que sí, que algú em donaria l'oportunitat de formar-me i que m'obri aquesta porta, i llavors sé que hauria de començar a treballar, però que algú em diria, mira, una guia, i que algú em donaria l'oportunitat. Per què no? Tens 23 anyets i tota una vida per endavant. Moltes gràcies per estar ací. A vosaltres, un plaer. Eres molt guapo, però tinc dos companys també molt guapots. Ja els coneixes, no? Joan López i Juan Nieto, amb el que anem a continuació. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I fins aviat. Adéu.